Molt bona tarda. Comencen les obres de millora de paviments a les urbanitzacions de les Mart de Martines i de Vista Alegre. Els treballs per reparar la calçada duran 5 dies i els està fent l'empresa Asfaltats Riba per un import de 6.400 euros. Us ho mostrem en uns moments, abans altres titulars al sumari. La novena jornada de divulgació de la relativitat introdueix la xerrada sobre les zones gravitatòries. Més de 100 anys després, Einstein segueix sent rellevant i prova d'això són els més de 300 inscrits. El Terrassa ha perdut per 2 a 1 al camp del Cerdanyola. Els agarencs continuen caient a la classificació i són setzens, tot i que mantenen els 5 punts d'avantatge sobre la zona de descens. El cicle Terrassa Música Moderna, juntament amb el Festival de Cançó d'Autor Bernassans, han portat el cantautor madrileny Ismael Serrano a Terrassa. L'auditori ha acollit així la presentació del seu nou disc. Obres de millora als carrers Mas Branca, Argentina i Cuba. Avui han començat aquestes dues actuacions de millora de paviments asfàltics a les urbanitzacions de les Martines i de Vistalegre. Els operaris hi estaran treballant fins divendres. Aquest dilluns han començat dues actuacions de millora de paviments asfàltics al carrer del Mas Branca, a la urbanització de les Martines, i a la cruïlla del carrer d'Argentina amb el carrer de Cuba, a la urbanització de Vistalegre. Els treballs de millora de la calçada consisteixen en la reparació del paviment de formigó existent, amb la rehabilitació d'esquerdes i enfonsaments. La durada de les obres serà de 5 dies en tots dos casos i es faran de forma paral·lela. En el cas del carrer del Mas Branca hi haurà un tall total de la via. Això afectarà la circulació rodada i s'habilitaran itineraris alternatius. Així, els veïns d'aquesta via, des del número 1 fins al 22, faran l'accés d'entrada i sortida a través del camí de Can Sant Feliu, des de l'Avinguda Joaquim de Sagrera. En canvi, a Vistalegre, a la cruïlla entre els carrers de l'Argentina i de Cuba, només hi haurà una ocupació parcial de la via, pel que no es preveu desviació del trànsit. Les obres les durà a terme l'empresa Asfaltats Riba per un import de gairebé 6.500 euros. Continuem amb més obres de millora dels paviments. Marxem ara fins a Can Aurell. Els treballs se centren des d'avui fins divendres a les cruïlles del carrer Galvani amb Antoni Torrella i Antoninus Pius. Per aquest motiu hi haurà restriccions en el trànsit rodat. Per accedir a la zona es recomana el pas alternatiu pels carrers de Marconi i l'Infant Martí. L'obra forma part del projecte de millora dels paviments asfàltics a una dotzena de carrers de la ciutat. La inversió total de les obres és d'uns 400.000 euros. L'Ajuntament de Terrassa serà el primer consistori de tot Catalunya que tindrà un registre de grups d'interès. Així es va aprovar dijous al ple de febrer. La proposta va comptar amb el vot favorable de tots els partits. La llei obliga totes les administracions a fer-ho, però apuntar-s'hi és voluntari. L'Ajuntament de Terrassa serà el primer consistori de tot Catalunya que tindrà un registre de grups d'interès. El ple de febrer ho ha aprovat per unanimitat. La llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern determina que totes les administracions han de crear aquests llistats que identifiquen públicament aquests grups d'interès també coneguts com a grups de pressió o lobbies. Aquests grups estan constituïts per persones físiques o jurídiques privades i també per organitzacions organitzacions que duen a terme activitats directes o indirectes participen en l'elaboració o aplicació de polítiques públiques amb la finalitat d'influir en l'orientació d'aquestes mesures en defensa del seu propi interès, de tercers o en general. En aquest sentit, són grups d'interès les entitats veïnals, culturals, esportives o solidàries. El registre inclourà també tota mena d'entitats i empreses que influeixin directe o indirectament en els processos d'elaboració o aplicació de polítiques i la presa de decisions. També recollirà plataformes, xarxes i altres col·lectius que són una font d'influència organitzada. També es registraran les reunions i audiències que tinguin aquests lobbies amb càrrecs públics, autoritats o empleats públics i també les comunicacions, informes o consultes que es realitzin sobre normatives. La inscripció al registre, però, és voluntària i de moment només es pot fer de forma presencial. Les persones, empreses, entitats o col·lectius que s'hi apuntin han d'assegurar que la seva activitat davant autoritats, càrrecs públics i funcionaris respecte al marc legal. El registre és públic i gratuït i serà accessible a través del portal de la transparència municipal i el de la Generalitat de Catalunya. No deixem el ple perquè a la sessió de febrer també es va aprovar a concedir tres medalles de la ciutat a tres personalitats de la cultura terrasenca. Seran per a Josep Maria Ferràs, per la seva trajectòria musical i per impulsar el jazz a la ciutat, per a Jaume Galofre, reconeixent la tasca en l'associacionisme i a títol pòstum per a l'artista Salvador Alavedra. L'Ajuntament de Terrassa concedirà la medalla de la ciutat a tres personalitats terrassenques destacades en l'àmbit cultural. El ple de febrer ho va aprovar per unanimitat. Josep Maria Farràs, un dels millors trompetistes del país, la rebrà en reconeixement a la seva llarga trajectòria musical i la seva professionalitat. Farràs es va formar al Club de Jazz Amics de les Arts i Joventuts Musicals i ha actuat arreu del món amb diverses formacions. El 2005 va rebre el premi Jazz Terrasman, que atorga el Festival de Jazz de la Ciutat. En el cas de Jaume Galofre, l'Ajuntament li lliurarà la medalla de la ciutat com a prova de reconeixement a la trajectòria altruista dedicada a l'associacionisme, al seu compromís amb la natura i el medi ambient. Galofre va ser indispensable per la fundació de l'Agrupació de Defensa Forestal i Voluntaris Forestals de Terrassa. Als anys 80 va presidir el Centre Excursionista. Salvador Alavedra, que va morir el passat juliol, rebrà la medalla a títol pòstum, reconeixent la seva trajectòria com a artista, erudit del patrimoni cultural i figura destacada de l'associacionisme a la ciutat. Alavedra va col·laborar amb Òmnium Cultural i, especialment, amb Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Va contribuir a la posada en marxa de la jascava. El Festival de Jazz l'ha recordat escollint un dibuix seu com a cartell de la seva 35a edició. La relativitat d'Einstein ha tornat a Terrassa un cop confirmades les zones gravitatòries. La novena jornada de divulgació de la relativitat, celebrada a l'edifici de l'UPC, ha introduït en el darrer moment la xerrada d'un especialista en aquest fenomen predit fa cent anys pel gran geni de la ciència. L'edició d'aquest any ha tret molt interessats, molts interessats i s'hi han inscrit 300 persones. La divulgació de la relativitat és un fenomen que està a l'ordre del dia, si tenim en compte que fa només tres setmanes que es van detectar per primera vegada ones gravitatòries a l'espai. Aquest descobriment ha fet que la novena edició de la jornada de divulgació de la relativitat, que cada any organitza l'Agrupació Astronòmica de Terrassa i l'Associació Planeta de Vinci, sigui especialment significativa. A correcuit els organitzadors van canviar el rom de les conferències i van introduir en el darrer moment la xerrada d'un especialista en aquest fenomen predit fa cent anys pel gran geni i de la Ciència. Aquest any són molt especials. Per què? Perquè s'ha produït allò que ja tothom sap que és un gran descobriment, que no és el més important de l'any ni de la dècada, sinó del segle, que és la confirmació de l'existència d'ones gravitacionals que ja va ser predites el 1916 per Einstein. Això va passar fa molt poques setmanes, justament aquest mes, i bueno, vam adaptar el programa d'acord amb això. Per què treuen tant? Jo penso que, primer, la figura d'Einstein és la figura més coneguda, més famosa de la història de la ciència. És un personatge públic que tothom, absolutament tothom coneix en totes les enquestes que es fan. I, per tant, un atractiu important. I, d'altra banda, doncs, la relativitat té una aurola, certament, com doncs, una disciplina complicada, misteriosa, exòtica, que repetidament apareix inclús en les pel·lícules, com la recent de, per exemple, Interestel·lar. Així doncs, més de 100 anys després, Albert Einstein i la relativitat segueixen sent rellevants per poder entendre l'univers en el que vivim i prova d'això són els més de 300 inscrits que han guanyat sumat aquesta jornada. En aquest sentit, el regidor d'Innovació, Amadeu Aguado, ha estès la mà als organitzadors durant la seva intervenció en la inauguració de les conferències i els ha proposat per a l'any vinent traslladar l'esdeveniment de l'OPC a un equipament municipal amb més capacitat, com podria ser el teatre principal. La nostra ciutat compta amb una nova entitat, l'Assemblea Constituent, de la qual s'ha fet aquest divendres a l'Ateneu Terrassenc. Es tracta de l'Associació del Llibre de la Vida, que neix amb l'objectiu de preservar els records de les persones. El juny de 2011 es va presentar a l'Assecot la idea d'un projecte sobre la preservació dels records de les persones i després d'una llarga etapa els seus promotors han decidit crear una nova entitat sense ànim de lucre. L'acte de divendres ha servit per lliurar els estatuts de l'associació i la formalització de l'acte funcional amb fundacional amb el nomenament de la seva junta directiva. Precisament l'Ateneu Terracent serà el lloc físic que acollirà les trobades del Llibre de la Vida. I el casal cívic de Montserrat, Torressana i Vilardell ha acollit aquest dissabte un homenatge a la gent gran del barri. L'acte l'ha organitzat el grup de dones amb empenta de Vilardell. Amb aquesta iniciativa, el col·lectiu ha homenatjat 8 persones per reconèixer la seva trajectòria vital i professional, així com la seva col·laboració amb l'entitat. Les dones van rebre una agulla i els homes, un bolígraf. A la festa hi van participar una seixantena de persones, entre els protagonistes i les seves famílies. L'acte va estar amenitzat amb música i ball per a tots els assistents. El grup Dones amb Empenta va néixer fa 10 anys i actualment en forma un parc 27 persones que participen de diverses activitats com tallers i xerrades. Nova derrota del Terrassa Futbol Club, la tercera consecutiva, després de perdre aquest dissabte per 2 a 1 al camp del Cerdanyola. Els de José Luis Duque continuen caient llocs a la classificació i ja són 16, tot i que mantenen els 5 punts d'avantatge sobre la zona de descens. Als 37 minuts, Oriol Molins, amb un gran cop de cap, ha avançat al Cerdanyola. Abans del descans, el Terrassa ha tingut una gran oportunitat per empatar en un clar penal de Víctor Durán sobre Òscar. La pena màxima l'ha llançada Boniquet, però el porter, Avilés, ha endevinat la trajectòria de la pilota. El refús posterior tampoc l'ha sabut aprofitar el jugador Agarenc. Jota, en un clar error de la defensa terrassenca, ha posat el 2 a 0 als dos minuts de la represa. Però Sergi Estrada ha retallat distàncies poc després amb un fort xut. Tot i jugar amb superioritat numèrica l'última mitja hora de joc per l'expulsió del local d'Aisuke, el Terrassa ha estat incapaç de sumar cap punt a Sardanyola. Necesitamos un partido donde tengamos un equilibrio tanto ofensivo como defensivo y que, y que hagamos un partido completo. Trabajar mucho más de lo que estamos trabajando porque... Para llegar a, una, a un resultado positivo hay que trabajar el doble. Y yo creo que a ver si también un poquito la suerte cambia. Porque la verdad es que, bueno, suele decir ¿no? que cuando estás en, en dinámica negativa todo es, todo es negativo. Yo creo que hoy se ha visto claramente que los dos goles que el Cerrañola, Cerrañola nos ha hecho han sido más desmérito nuestro que, que mérito suyo. Parlem ara d'hoquei herba masculí, victòria de la gara per 2 a 1 després de remuntar en el tram final davant el júnior. L'Atlètic també va guanyar, ho va fer per 2 a 4 fora de casa, al camp del Complutense. El club a gara ha sumat la desena victòria de la temporada, tot i que ha hagut de remuntar un marcador en contra davant el júnior. Al final, els de Patricio Quinen s'han imposat per 2 a 1 i es consoliden en la segona posició. La gara no ha fet una bona primera meitat i, de fet, els sancoagatengs han disposat d'ocasions clares per marcar, però Quico Cortés ha estat clau per mantenir la porteria a zero. Pepe Romeu i Lluís Mercader han disposat de les millors oportunitats per marcar el bàndol local. Amb el 0 a 0 s'ha arribat al descans. Només iniciar-se el segon temps, el júnior ha inaugurat el marcador. En el tercer panel Corner, el terrassenc Marcel Malgosa ha fet pujar el 0 a 1. El gol ha despertat la gara, que ràpidament ha equilibrat el partit. Una centrada a xut de Josep Ferrés l'ha desviat Marc Perellón a la seva pròpia porteria. I tot seguit, Eduard Bosch, de revés, ha acabat donant la victòria al seu equip. Lo mejor el resultado, creo que en la primera parte entramos bueno, desconcentrados o medio dormidos y bueno, tuvimos la suerte que el junior no, no pudo aprovechar ese, ese tiempo que nosotros estábamos dormidos. En la segunda parte bueno, empezamos bastante mejor, sobre todo de, de actitud y creo que bueno, la diferencia estuvo de que las ocasiones que hemos tenido nosotros las supimos aprovechar y, y, y el júnior no. Per la seva banda, l'Atlètic també ha sumat el triomf en aquesta jornada en imposar-se 2 a 4 al el Complutense. Els de Roger Pallarols, tercers, amplint la distància amb el quart al Club de Campo, que ha perdut 3 a 2 al camp del líder, el Polo. En canvi, en categoria femenina, derrotes per als dos equips terrassens que juguen a la divisió d'honor. Les noies del Club Deportiu Terrassa van perdre de forma immerescuda contra el Polo i les de la Gara van perdre per 4-0 amb el Complutense. Derrotes per als dos equips terrassencs de la divisió d'honor femenina, una d'elles però immerescuda, ja que el Terrassa hauria d'haver guanyat davant del Polo. Al final, però, un matiné gol de les barcelonines ha decidit els tres punts. L'argentina Sofia Cesanelli, que acaba de fitxar pel club de la Diagonal, ha marcat en els primers minuts del partit. A partir de llavors, l'equip de Ferrandí ha posat setge a la porteria visitant constantment, però el gol de l'empat no ha arribat. Amb aquest mínim avantatge, del Polo s'ha arribat al descans. A la represa, res ha canviat i ha continuat el domini del Terrassa, però sense que aquest es transformés en gols. De fet, el conjunt de Jordi Alastruer, que lluita per no entrar en llocs de descens, només ha disposat d'alguna oportunitat de penal, mentre que les de les Pedritges han vist com la seva superioritat no obtenia cap recompensa. Hem començat adormides, eh? ens ha costat els primers... Res, 5 minuts, perquè ha sigut quan ens estaven atacant una mica i llavors ens han marcat el gol i, ostres, això ens ha, ens ha anat malament, perquè ens han enganxat en una contra que, a més, no teníem marca i ens ha marcat el gol, però bueno, ha sigut l'única vegada que hem estat despistats. Crec que avui no es mereixien aquest resultat, ens mereixien alguna cosa més. El Terrassa es manté 6è a la classificació amb 18 punts, els mateixos que té Legara, que en el seu desplaçament a Madrid ha perdut 4-0 amb l'SPB Complutense. I en waterpolo polo masculí, el Club Natació Terrassa ha derrotat el Club Natació Catalunya per 6 a 9 i es col·loca quart a la classificació. Els de Didac Covacho es retroben amb la victòria després de dos empats consecutius. Els agarents han tingut el partit sota control davant un combatiu rival. Ara la Lliga s'atura per donar pas a la Copa del Rei. Després de dos empats consecutius, el Club Natació Terrassa s'ha retrobat amb la victòria a la 19a jornada de la divisió d'honor masculina de Baterpolo ha estat aquest dissabte a la piscina del Catalunya, a qui ha superat per 6 a 9, tot i que Carabí ha avançat els de Tato García, un parcial de 0-4 dels agrencs ha encarrilat el triomf. Fran Sánchez per partida doble, Òscar Aguilar i Xavi Serra han marcat per a una natació molt eficaç al contraatac. Minguez ha retallat distàncies, però Ricard Alarcón tornava a recuperar els tres gols de marge per arribar al descans amb 2 a 5. A la represa, el conjunt de Didac Covacho ha mantingut el partit sota control, tot i els intents del Catalunya. Un resultat que dona moral als terrassencs de cara a afrontar, a partir de divendres, els quarts de final de la Copa del Rei. Aquest partit per nosaltres era molt important, la victòria, però simplement per, per entrar amb, les millors sensacions possibles de cara a la setmana que ens ve, aquesta setmana tan important, que és la setmana de la Copa del Rei, amb la qual cosa pues, hòstia, era important que aquest partit pues, el poguéssim tirar endavant i que el defenséssim molt bé des del principi fins al final, que així ha sigut. Continuem sent un equip molt jove, que hi ha moments de, de partit que, més que calmar-nos, el que fem és que ens revolucionem una miqueta, però bueno, això és el que ens està fent també estar a les posicions que estem. Amb aquest triomf, el Club Natació Terrassa passa de la sisena a la quarta posició de la Lliga, amb 36 punts, aprofitant les ensopegades del Club Natació Barcelona i del Mataró. El cantautor Ismael Serrano ha omplert l'Auditori Municipal aquest divendres amb les seves cançons de denúncia social. Dins el Festival Barna Sants, el músic madrileny ha presentat el seu darrer treball, La Llamada, un disple d'esperança i compromís social. El cicle Terrassa Música Moderna de l'Auditori, juntament amb el Festival de Cançó d'Autor Barna Sants, han portat aquest divendres al vespre a la ciutat el cantautor madrileny Ismael Serrano. L'Auditori ha acollit així la presentació del seu nou disc d'estudi, anomenat La Llamada, un treball ple d'alegria i optimisme que s'ha encomanat a tot el públic. Ismael Serrano, acompanyat de la seva guitarra, ha sabut atraure els seus seguidors amb cançons populars que conviden a la lluita social, això sí, sempre des de l'esperança. En definitiva, noves lletres que parlen de les llibertats i les repressions que es viuen en diferents països del món i que el mantenen fidel al seu estil. El disc compta amb ritmes llatins com el candombe, el son i la batxata. No en va, Serrano reconeix influències d'altres cantautors de renom com Serrat, Aute, Joaquín Sabina i Silvio Rodríguez, així com de poetes de la talla de Luis García Montero i Mario Benedetti. Amor, esperança i compromís social és doncs el millor resum per als 13 temes d'un nou disc que Serrano ha defensat a l'Auditori Municipal davant el públic terrassenc. El Teatre Principal ha acollit aquest divendres l'estrena del musical Cantant sota la pluja, a càrrec dels serveis de teràpia ocupacional de Prodis. L'obra ha estat representada per 25 actors i actrius dels centres de teràpia ocupacional de la Fundació Terrasenca, entre persones ateses i professionals, en una adaptació pròpia i molt personal. L'acte ha comptat també amb un concert a càrrec de la Coral de Prodis, que ha interpretat cançons del seu repertori. La coral composada per 27 cantaires i que està dirigida pel voluntari de Prodis, Josep Puig, és ja un grup amb 7 anys de trajectòria que participa en nombrosos actes de la Fundació o de la ciutat de Terrassa. Els serveis de teràpia ocupacional de Prodis, tant per a persones amb discapacitat intel·lectual com per a persones amb paràlisi cerebral, busquen aconseguir la màxima integració social de les persones ateses, promovent tasques i activitats destinades a favorir la seva autonomia, desenvolupant el seu potencial i així com descobrir també noves experiències. La Societat Coral dels Amics ha acollit una nova edició de la Descomunal. Els organitzadors han convidat diversos artistes de diferents disciplines a participar en un xou sota el títol Ones Frogman, tot amenitzat amb la música del duet femení Kinsale. La vuitena edició de la Descomunal ha ofert aquest divendres un xou ple de sorpreses de la mà dels creadors Mario Monzó, Xavi Miranda i Víctor Monzó, tots ells membres de la productora audiovisual Natàlia Colós. Els organitzadors han convidat diversos artistes de diferents disciplines a participar en un show sota el títol On és Frogman? Ha estat a la Societat Coral dels Amics. Aquest trio de creadors han ideat un espectacle en què han combinat la ficció amb la disciplina artística de cadascun dels convidats, passant així la naturalesa de la descomunal pel seu filtre personal. En aquesta vuitena edició de la descomunal també s'ha comptat, entre d'altres, amb la música de Kinsail, un duet femení que, tot i ser molt jove, té una llarga trajectòria de directes a tot el territori català. La Descomunal és una trobada d'artistes que se celebra cada dos mesos. Cada edició l'organitza un artista o col·lectiu diferent, tria un tema i uns convidats, i sobre aquest eix organitza una dinàmica, un debat i un tema col·lectiu. Això fa que cada edició de la Descomunal sigui diferent i repetible. El Festival de Jazz de Terrassa arrenca aquest dimecres 2 de març i, mentrestant, abans de començar aquest dissabte, el jazz ja ha sonat pels carrers del centre de la ciutat per anunciar la imminent arribada del certamen, que en arriba a la seva edició número 35. Ho ha fet el més pur estil New Orleans amb la presència de la Maxim Band de Jazz i Dixie del SEM, al Centre d'Estudis Musicals. Del 2 al 20 de març se celebra el Festival de Jazz. Com és habitual, la programació aposta per portar estrelles internacionals i donar cabuda als músics de casa nostra. En total seran 19 dies amb 30 concerts i 40 activitats, entre música en viu, masterclass, conferències i gastronomia. I de Pinker Towns han presentat aquest diumenge a l'Auditori Municipal l'espectacle Rolf and Flo a Londres, un concert per a tota la família. El recital ha servit per descobrir els temes del tercer volum de les aventures dels protagonistes, aquests nens Rolf i Flo, així com també tots els clàssics dels anteriors volums. En aquesta ocasió, Rolf i la Flo es retroben a Londres, on es fan amb amics de l'Àlex, un nen amb síndrome de Down, i de la Muna, una nena refugiada siriana. Amb la seva actuació ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassa digital.cat i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que acabeu de passar una bona tarda.